un repte. Si t'agrada la festa de Sant Jordi i vols participar en l'acció Passa la Rosa, sol o amb amics, graveu-vos seguint les següents instruccions. Primer, agafa una rosa amb la mà dreta i amb aquesta estirada deixa-la fora de pla. Segon, entra la rosa al pla. Tercer, sigues creatiu i expressa de càmera amb la rosa a les mans. Quart, trau la rosa del pla per la part esquerra. Finalment, gaudeix del teu vídeo i dels que també s'han sumat a la iniciativa. Comparteix amb les teves amistats a les xarxes socials. Anima't, Passa la rosa!